Aquest cartell deixava clar que la 33a Festa del Vi de Granollers també estaria condicionada per la pandèmia. No s'han pogut veure imatges dels participants aixafant raïm ni dels àpats com cada any, però en canvi s'han pogut veure fotografies d'altres edicions per no oblidar tot allò aconseguit fins ara. I ara ho estem fent doncs, com si diguéssim per recordar tot de coses que hem fet durant aquests 30 anys i una mica més, i tenim moltes fotos, en molts moments, amb molta gent diversa, i amb què han passat coses. En uns llocs doncs, ballàvem més, en uns altres fèiem més most, uns altres sortia més bé el vi, en fi, però és molt divertit veure-ho. A banda d'aquestes imatges, les persones que han visitat l'exposició han pogut llegir poesies relacionades amb el món del vi i petites frases en forma de pensament. Per exemple, doncs, al voltant d'una taula, uns a altres, paraules d'uns als altres. Algú alça la copa, in vino veritas. Entre tots, bevent vi i parlant, trobarem la veritat. L'Ateneu espera que la pròxima tardor el vi real pugui tornar a ser el protagonista de la festa.